La presència de l'últim calvari de la ciutat, ubicada a l'actual plaça del Llaurador, va servir des de principis del segle XX per identificar tot el barri. Un districte delimitat pels carrers Ermita, plaça del Llaurador, Riu Millars, Velòdromo, Cordó, carrer i carretera d'Onda i carrer Vicente Sanchís. Al començament dels anys 70, la corporació municipal va encarregar a Vicente Llorens Poy la construcció del monument als llauradors, per commemorar el treball de tots els qui van contribuir a un dels principals punts d'inflexió en l'economia de la ciutat. En el plànol educatiu, el Col·legi d'Educació Especial de la Panderola adquireix una importància no sols per a la ciutat, sinó que abasta un àmbit comarcal. Atén a xiquets que tenen necessitats educatives especials i que les seues edats estan compreses entre els 0 anys i els 21 anys. Aquí acudixen alumnes que no tenen resposta educativa als centres ordinaris públics o privats concertats de la ciutat. Són alumnat que tenen alguna discapacitat psíquica, física i o sensorial. La seva vida escolar va des dels 3 anys als 21, com he dit abans. Tenim una franja que és dels 0 als 3 anys, que són xiquets, no són alumnes perquè no els tenim matriculats, que són xiquets que tenen algun tipus de dificultat, tant motriu com psíquica, que valoren els pediatres de la població i ens destinen aquí per a que els valorem i els donem una resposta. Una vegada es dona la resposta, es derivem als seus centres ordinaris si la dificultat no és molt greu o molt greu. Si és molt greu, es queda matriculat al nostre centre i si és normal, o poquet, se'n va als centres ordinaris per a fer la seva escolaritat. Quan estan aquí, de 3 a 21 anys, fan la seva escolaritat que es diu obligatòria, que es tracta de donar-los la màxima autonomia possible i el màxim currículum que puguem donar-los, juntament amb tot el que és l'autonomia de desplaçament per la ciutat i com a membres de la seva localitat. Molt a prop del centre La Panderola es troba el CEIP Carles Sartou. El Col·legi Carlos Sartou Carreres, que és el col·legi en el qual estem ara, es diferencia dels altres centres en les 3 identitats que estan marcats en el nostre projecte educatiu, com són la inclusió, l'afavorir tota mena d'igualtats, és a dir, no volem ningú tipus de desigualtat ni de religió ni de creença, afavorir la investigació, la motivació, la formació del professorat, la potenciació de les llengües, tant el castellà com el valencià com l'anglès, i un dels fets més diferenciats del nostre centre front als demés centres del poble és l'afany de la innovació. Som un centre pioner en quant a programes d'inserció laboral, en quant a programes d'anticipació de la reforma de la LOCSE, i actualment tenim el pla experimental dels 2 anys, l'anglès en l'àrea de plàstica i en l'àrea de lo que és pròpiament dita la conversa. En quant a la tecnologia, comentar-vos que tenim totes les classes pissarres digitals, l'espai de l'esbarxo, que és grandíssim, on hi ha arbres i banquets, i tenim també un bibliopàtic, que és per a que els xiquets puguin gaudir de la lectura en el temps d'esbarxo. Treballem per projectes de treball fins a 5è, i a partir de 5è i 6è el que fem és un treball cooperatiu. Just al costat de l'edifici de Correus està l'ambulatori de la Bòbila. El centre de salut de Bòbila va ser el primer centre de salut que va existir a Vila-real. Dona funcionament des de 1987 fins a l'actualitat i dona una assistència integral amb medicina de família, pediatria, matrona, treballadora social i servei de rehabilitació. Atén a una població de quasi 20.000 habitants. Quasi tots els pacients que venen són de la zona propera al centre de salut, però tenim també pacients en tot el poble. Aquest centre té acreditada docència per a poder formar residents de família i rebem també estudiants de medicina tant de la UGI com del CEU i també estudiants d'infermeria. La plaça José Soriano és un dels espais recreatius del barri on s'ubica l'antic fumeral de Citronia, una de les primeres empreses productores de suc de taronja.
L'edifici de l'estacioneta de la Panderola va deixar de ser útil amb el cessament de l'activitat d'aquest tramvia a vapor en setembre de 1963. L'edifici ha servit per acollir diversos serveis educatius, culturals i socials, i el monument de la Panderola acull una de les màquines del mític ferrocarril. El parc de seguretat viària de la Panderola és un altre dels elements més característics del barri. L'educació viària va començar a Vila-real fa 31 anys per una idea, simplement prenent cafè en la directora en aquell moment Col·legi Pasqual Nájer, i que ens va comentar per què no fem l'activitat. Van dir, anem a fer-la. Vam parlar en el concejal, Juan José Bellés, i va dir de fer un projecte i a veure què se podia fer. Sempre hem plantejat un objectiu fonamental per a tots els programes i tot el que fem, i és millorar la qualitat de vida dels ciutadans de Vila-real. L'educació viària és una part de l'educació que hem de tindre clar tots els veïns de la ciutat, i consistir simplement en respectar a l'altre sempre que jo vaig caminant com a viatger o com a conductor. Un dels col·lectius més importants per al barri és l'agrupació de veïns. L'associació va néixer un grup de persones, entre les quals estic jo, està la secretària, està el tesorer, en què vam decidir que se podia millorar el que és l'estat del barri, perquè era un barri que faltaven, per exemple, accessos als minusvàlids, a les voreres, n'hi havia que fer voreres, i quan se canvia una vorera no és canviar la vorera, és veure com està la instal·lació de l'àuia, se canvien les instal·lacions de les àuies de les cases, els desàuies, que implica tota una infraestructura que no només és el taulellet que xafem, és el que hi ha baix també. El nostre dia a dia de l'associació no res, és el tindre un horari que és per les vesprades, en el qual fem les activitats de l'associació, que és, uns dies són gimnàsia, uns altres són treballs manuals, uns altres són jocs de taula, i després, com és un barri en el qual hi ha molta gent major, li donem un plus, que són tallers de memòria i psicologia per a adults. I a més fem cursos de reposteria, fem sopars de convivència. Una fita important són les festes del barri, quan traiem en professor al Crist del Calvari. El Crist del Calvari, la guàrdia i custòdia la tenen en el que és el convent dels Pares Carmelites, que hi ha una peculiaritat, que el Crist es trau només en festes del barri. En el plànol comercial, el barri compta amb diversos negocis amb una llarga història. Talleres Fulgor és un taller de cotxes. Vam començar sent de xapa i pintura, però ja fa més de 30 anys que som mecànica també, i abarquem tot el que tinga relació en tema de l'automòbil. Des de xapa, pintura, mecànica, pneumàtic, rotulació, tot el que tinga que veure en l'automoció, nosaltres li donem servei. Som una empresa familiar que de fet era de mon pare i ara ho portem la meva germana i jo, i som les encarregades, i tota la gent que n'hi ha ací, de fet, s'està jubilant gent ací ja va la tercera persona que s'ha jubilat, perquè fa 50 anys que està al taller i que ells han treballat tota la vida. Fulgor se va fundar l'any 64, però no estàvem ací exactament, estàvem al cantó, que era el carrer Vicent Amorós, i els anys 70 ja va passar ací a Cronista Traver, i des d'entonces que estem ací. El barri sempre hem estat en el mateix barri, canviant de carrer, i allà l'any 2000-2001 és quan vam ja fer les oficines per davant de la plaça de la Panderola. Però això portem 54 anys en este barri i en el taller obert. En
El restaurante Madrigal es un negocio familiar que se genera desde el año 1970, lo compró mi abuelo Enrique. Venimos pues hasta ahora haciendo pues un servicio de menús diarios, de tapas, tapeo, bocadillos, tenemos carta y nos influye mucho lo que es el fútbol, particularmente porque estamos enfrente del campo del Estadio del Madrigal, bueno, la cerámica. Tenemos menú diario, tenemos una barra con más de 40 tapas, llevamos, pues, te digo, casi 50 años en la ciudad, ¿sabes?, ejerciendo la restauración y estamos muy contentos. El barri del Progrés, també conegut com barri Melilla, delimita fonamentalment amb els carrers Cordó, Sant Joan Bosco i la carretera d'Onda. Al igual que el barri del Calvari, correspon a gent treballadora, molta de la qual prové d'Andalusia i Castella-La Manxa. Per això, molts empren el castellà com a llengua vehicular. Els residents del barri són uns dels pioners del moviment veïnal de la ciutat. Una de les persones encarregades d'establir les bases legals de l'associació va ser Juan Nieto, qui, a més, va aconseguir posar el nom del barri en els plans d'actuació del consistori amb millores al carrer Sueras o l'avinguda Ribes Alpes. La Asociación de Vecinos del Progreso es una asociación de vecinos, como bien dice el hecho, es de barrio, es un barrio muy amplio, muy grande, y nos dedicamos, digamos, a atender a todos los vecinos que vienen con problemas, que hay varias veces, muchos problemas en una parte, pero sinceramente también es porque el barrio en sí también se ha puesto ya muy mayor y dentro de la asociación pues, es donde mandamos los escritos al ayuntamiento de tantos movimientos como pueden haber de quejas o bienestar, que a veces pedimos cosas pues, que nos favorezcan al barrio. Y luego ya de ahí me baso a todas las partes que tenemos, digamos, de servicio de la sede de actividades. Como por ejemplo son sevillanas, son zumba, son baile de salón, son baile de flamenco y tenemos muy buenas actividades. Un distintiu del barri són les cases que va impulsar José Luis Cabedo Pascual, conegut com Capote, un veí i aficionat al boxeo que va desenvolupar tota la seva vida professional al voltant de la ferralla. Grues Tomàs és limítrof al barri i constitueix una de les empreses més importants de tota la localitat. El negoci de les grues, doncs primer en la roba i en l'àvia, fent molta feina per moltes empreses. I a poc hem anat comprant que un Barreiros, que anàvem a Saragossa, i després han anat fent fins que els meus fills han sigut fadrins majors i han anat comprant totes les màquines. Grues Tomàs és una empresa de serveis i que al mateix temps estem donant seguretat. Seguretat en diverses famílies de productes. Tindria que començar per el servei d'assistència en carretera, tant per a turismes com per a camions. Després passem a un servei de grues articulades o grues autocarregants, des de xicotet tonellatge fins a un màxim de 220 tonellades. Després tenim grues autopropulsades, grues que per la seva envergadura podem arribar a unes cotes d'altura molt altes i una gran quantitat de pes. Per això perfectament arribem a les 130 tonellades. Passarem també en l'empresa com una altra de les famílies és el transport, concretament el transport especial, que és el més complex i per això tenim una varietat prou gran de vehicles. Després l'empresa també té una altra família que és l'alquiler de plataformes aèries de personal per a que la gent pugui accedir als llocs d'una manera segura i tranquil·la. I després ja com a últim producte o servei que hem incorporat és l'empresa de formació, per a poder formar el nostre personal al temps que podem formar a la gent que ve de fora i que pugui crear un altre tipus de professió. La circunvalació prevista al sud-oest de la ciutat és una reivindicació històrica de la qual en saben bé els veïns i empresaris de la zona. La Ronda Sud-oest és un lloc que ens vindrà de bandera per a poder comunicar el que és la carretera d'Onda en la Nacional 340. De l'altra manera, sempre tenim que creuar per dins de la població per arribar a la Nacional 340 i tot això comporta, vulguem o no, malestar i situacions un poc complicades.
quan antes puga estar, esta ronda ens vindrà bé a nosaltres i a tota la gent que viu o circula per Villarreal. El poliesportiu Melilla ha estat un dels serveis que ha donat més vida al barri i en ell entrenen cada setmana el club femení de hoquei línia. Les Fighters de Villarreal són pioneres del seu esport en la província i competeixen tant en la Lliga Autonòmica com en les lligues nacionals d'or i d'èlit. Bueno, vam decidir dir-nos les Fighters, una perquè com és un equip femení i que sempre pensem que les xiques sempre tenen que esforçar-se el doble per aconseguir moltes metes, doncs en vam dir Fighters com a lluitadores. També és un equip que la majoria són xiquetes molt jovenetes. Estan competint contra gent que està jugant en la selecció espanyola. 2 anys mantenint-se ja és prou i més en la poca experiència que tenen, amb la qual cosa tenen molt de futur.